Montserrat Roig, la memòria viva. La Montserrat estava convençuda que si hi ha un acte d'amor, aquest és la memòria. The book spout. I was born in a little village in the hill country. Only 300 people live there. Una experiència en les primeres lectures. Amb 7 anys o potser menys m'agradava llegir tebeos d'aventures. Als 15 anys vaig conèixer l'home que seria el meu marit 20 anys després i vaig començar a llegir el millor de la literatura. La lectura, vida i bons records. Un món de lletres i infinitat de paraules ens arriben a l'ànima i ens donen coneixement profunds, vivències úniques i moments irrepetibles que atesorarem per sempre. La lectura no només ens ajuda a adquirir nous coneixements, també ens dona alegria, bons records i bones experiències viscudes en un temps que no es recuperarà mai. El xinès tracta sobre un poble on hi ha uns assassinats. Aproximadament han assassinat quasi tot el poble. Però sempre vaig saber que quan em fes gran en llegiria més d'un i em tornaria a transportar en aquella infància de somni. My reading geography. For me to escape reality, I start reading. At first, I read children's books. For example, The Fight, The Sting of St. Clair, Oliver Twist. I was 20 and when I found Agatha Christie. Al bel libre parlant. La niña se perdía por los intrincados pasillos de la enorme biblioteca. Sus ojos se posaban en los libros ilustrados de los alineados libros. Se preguntaba cuántas personas habrían hecho falta para escribir tantísimo libro. El llibre de Petit Vampir. És un llibre d'aventures sobre una família de vampirs. La mare, el pare, la germana i el germà petit. Els llibres de la meva vida. Quan jo era petita m'agradava llegir contes com La Caperuceta Vermella, Pinotxo, Els Tres Porquets, etc. Ara que m'agraden els llibres de fantasia, com Harry Potter i Crepúsculo. Secret obert. Junts podem aconseguir l'impossible, ja que el meu món és teu. Tot això és gràcies a la màgia de llegir. Hey, Susana, I'm Playtero. Thanks, Miss Estrella. Thanks, Dad, for giving me so much love for books. I love you. I do not forget you.